aturat per res, preparat sempre a ajudar, lluita amb ganes per salvar tota la humanitat. Silba'm fort i tenaç, amb les pesades guanyaràs. Silba'm, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Casper, el fantasmet, vol que tots sapigueu que té molts amics i que són aquí, aviat els coneixereu. Casper té un cor molt gran i sempre mirant de ser bo i atent amb tota mena